Manlleu, ciutat de teatre. Dos segles entre cametes. Des del segle XIX apareixen noves associacions culturals, mutuals i polítiques majoritàriament de la classe obrera. Per aquestes entitats, la cultura és una eina d'emancipació i millora de les condicions de vida en la nova societat industrial. El teatre era protagonista entre les activitats promogudes pels socis d'aquestes entitats. Així és com Manlleu va esdevenir una ciutat de teatre.